Bona nit a tothom. Per a mi és un plaer conèixer el Genís, que tothom, bueno, jo estic xic d'on és, no? Estic xic no és de Tortosa, jo explicava de Tortosa, bueno, tampoc m'ataquis de seguida, perquè aquí en tinc dos que... Moltes gràcies, Emili, també, que deus anar prou atareat damunt de Sant Jordi. Ja sabem com van les coses, deus estar. I la Montse, moltíssimes gràcies perquè s'ha ofert tot el plaer a coordinar esta cosa. I moltes gràcies a l'altres perquè sense l'altres tampoc no tindria sentit i ara me l'explicaran ells i no faran. Però a mi me pregunten també. Jo agraeixo la ciutat de Tortosa, primer que la llibreria ens hagi acollit, després que la Montse tingués la idea de formar un triàleg i després a l'Emili, amb la feinada que té, aguantant mig planeta, s'hagi prestat a venir de Barcelona, veus o no? I aleshores ho valorem moltíssim. Sobretot, però, es tracta de celebrar el fet d'haver situat una part de la novel·la a Tortosa i respondre tota la nit la pregunta del per què. O sigui que esperaré que me la facin i que la respondré. Per tant, vam decidir fer un diàleg per fer-ho més distès i diferent i sobretot perquè tots tres tenim coses a dir, no? I encara que ells dos diguin que només tenen coses a preguntar, jo intentaré marejar la perdiu al màxim per no donar temps a fer masses preguntes. Molt agraït per l'assistència i sobretot els que veniu de fora, com els meus pares, que han vingut des de Manresa, i informar que fora de la novel·la tinc un tiet polític, que és el doctor Rosal, que també és pediatre. Ja comença a saber. No, al tanto, no. Ho dic al començament perquè després algun periodista dirà a la sala hi havia un pediatre i resulta que el doctor Bou... No, no té res a veure. No té res a veure, ell té cabell, com podeu veure, però realment la inspiració del personatge del doctor Bou, com bé saps, no ets tu. I celebro que sigui així. Ja no estaria aquí. No estaries aquí. No amb les circumstàncies mentals tan bones. Per tant, gràcies per venir i comencem el diàleg. Vinga, va, comencem. Arrencar. A veure. No, home, a mi em fa molta il·lusió ser aquí i no estic més enfeinat que ells perquè ells estan especialment enfeinats. La Montse no para, jo l'estic veient tot el dia al Twitter i no para de fer Tinc una doble. I té molt d'èxit. Els tenir perquè no... Tinc una doble i que l'envio. Té molt d'èxit i deu tenir una doble perquè si no s'explica que estigui tants llocs al mateix temps. I el Genís, home, em fa molta il·lusió perquè no ens han vist des del dia 6 de gener. Jo tinc un record de tu... 6 de gener. Sí. Que és el dia de Reis i és el dia que, com sabeu, es dona el Premi Josep Pla, que ha guanyat Una família exemplar, i el Premi Nadal. Llavors, jo tinc menys mèrit del que pot semblar algú amb això, perquè jo sí que formo part del jurat del Premi Nadal, però no del jurat del Premi Pla. Ho dic perquè aquella nit ens vam veure mig dalt de l'escenari, mig baixant i mig a baix. Jo ens vaig tornejar, però ens vam trobar. Vas fer així. Sí, és veritat. Tenies d'abraçar algú i aquí hi ha premsa i tal. Perquè t'ho diré per què. Perquè molta gent em felicita per molts anys pel Premi Nadal. I jo callo. Bueno, també va del Nadal, és fantàstic. No, i et passaran coses més grosses. I estranyes, sí.
I per tant, des del dia 6 de gener, que llavors era una mica una sorpresa que el Genís Cinca, a qui coneixíem com a periodista i també com a autor de biografies, com a autor d'assaig, es presentés al Pla amb una novel·la i guanyés el Premi Josep Pla. Llavors era una sorpresa, de seguida vam veure que d'improvisació no hi havia res i que diguéssim, de primerenc tampoc en tenia res, perquè el discurs que tenia sobre el llibre era molt atractiu i cridava molt l'atenció, i en veure el llibre, insisteixo que jo no el coneixia perquè no era en aquest jurat, però el vaig veure de seguida, això s'ha confirmat, no? I per tant em fa molta gràcia participar a una de les múltiples presentacions que està fent del llibre, perquè el llibre és un èxit, això ho han de saber de seguida, per si tenien dubtes, que sàpiguen que el llibre és un dels èxits de la temporada en català, està a les llistes des dels primers dies i per tant és per felicitar-lo perquè és absolutament, jo diria, un dels hits de la temporada, no? De seguida que obriu aquest llibre us cridaran l'atenció algunes coses. La primera ja l'heu dit, és a dir, surt Tortosa a la tercera línia. De manera desfermada, perquè no és allò que dius l'ambientat a Tortosa, és a dir, surt de passada, sinó que els fets, la manera de ser, els llocs, els tics, és a dir, una mica l'atmosfera de Tortosa hi és dins del llibre. Surt Manresa, també surt Barcelona, és a dir, hi ha diferents escenaris. Però això crida molt l'atenció. A mi, de totes maneres, m'ha cridat més l'atenció una altra cosa. M'ha cridat l'atenció l'ús de l'idioma, que per mi és el que et diu. És a dir, tu pots estar llegint una bona novel·la, una bona història, no? I dir, ostres, m'ho estic passant molt bé. Però dir i reconèixer molt ràpidament que estàs davant d'una bona novel·la, d'una història trepidant o d'una història fascinant, pel que sigui. Però dir, estic davant d'un gran escriptor, d'un bon escriptor, és una altra cosa. I aquí passa això, per mi. És a dir, per mi immediatament l'ús de l'idioma que fa, el to del llibre, l'estil, demostra que tindrem més novel·les bones, a més d'una família exemplar que ja ho és i que insisteixo que ha estat molt ben rebuda, però aquí hi ha un tros d'escriptor, és a dir, l'ús que fa de l'idioma, la ironia permanent, el sarcasme bastant de tant en tant, la capacitat per a caracteritzar personatges, uns quants, no uns pocs, sinó uns quants, els principals i alguns de secundaris, la captació del moment en què passen les coses, el més mínim detall de com toca la taula un personatge o com s'arregla la corbata o com es pentina o els tics en la manera de parlar dels personatges. Tot això et fa veure de seguida que el senyor Genís Cinca donarà unes quantes novel·les que celebrarem. Per tant, per mi, el principal descobriment és aquest, més enllà de l'èxit que celebro, naturalment, d'aquesta novel·la. I dit això, que per mi és una gran notícia, no passa cada vegada que obres un llibre, això. Dit això, la pregunta és, per què Tortosa? Anem directe a la soca. Tanta estona per acabar amb la pregunta directament. Sí. Tu també la fas, no? Ja, ens sumem a la pregunta. Bé. Havíem pactat. O sigui, comença la cosa en sèrio. Tortosa és perfecta, era perfecta per la novel·la. Per què? Perquè la conec suficientment poc com per poder-hi situar històries fortes com la que volia explicar i dibuixar personatges que no poden trencar les cames pel carrer. No, això és broma. Però necessitava aquesta distància. Jo volia una ciutat que fos potent, però que tampoc fos administrativament potent com Tarragona. M'agradava la idea que fos una família amb un bisbat a darrere. Era Tortosa. O sigui, a l'hora de fer la criba de ciutats, de seguida va sortir Tortosa. La pregunta del per què aquí, perquè em recorda casa meva, em recorda Manresa, em recorda l'antiguitat dels carrers, em recorda la manca de restauració que aquesta tarda hem tornat a comprovar de moltes cases. És una ciutat amb uns començaments molt pobres, això m'interessa molt. És una ciutat amb una ruralia important. Jo volia que una de les nissagues catalanes tingués un arrelament molt fort a la terra. Soc un enamorat del Delta de l'Ebre. He vingut aquí a veure ocells moltes vegades, no persones, però observant els ocells t'adones de comportaments humans que també són molt interessants, biològicament.